Tu hi toques, jo hi toco. Em dic León Romagosa i faig piano a l'Estudi Musical 143. M'agrada tocar el piano per com et fa sentir. És un sentiment molt especial, un sentiment que només el té el piano. És com si sentissis com felicitat, o eufòria, o tristesa, o decepció, però tot al mateix cop. Ara tocaré un manuet de Handel.